Bueno, seguim aquí al Còdol Dret, a les Masies de Roda, però ara ens hem traslladat a l'església de Sant Salvador d'Horta, una església que prové del segle XIX. I perquè no m'equivoqui, tinc aquí una xuleta que diu que és una construcció de caire religiós. Una ermita. Més o menys. Diria que sí. Jo diria que no cal que ho especifiquin tant. És com dir, iglesia de caire religioso. Sí, bueno, sí. És com dir puticlub de caire sexual. I a més, diu, és la més petita de les masies. No sé si n'hi ha gaires més d'aquestes així. Perquè una cosa, que a mi em sembla que m'esteu amagant coses. A primera m'esteu fent fer exteriors amb aquest fet que fot. Segona, ara fem ermites. Que esteu gravant algú pels signes dels temps o alguna cosa? O voleu enviar a aquell senyor que fa els signes dels temps? No, fem pedagogia i conèixer territori i, bueno, ja t'he dit abans, ja ho hem comentat, com que a aquest d'en Beguer li agraden les pedres i... Ja, però quina culpa en tinc? Bueno, sí o no, és el preu que comporta això. Aquí, a part de Sant Salvador, és Sant Juli, Sant Antoni Maria Claret, que és el patró de què? D'un carrer de Barcelona. Doncs, a més d'això, és el patró del tèxtil. Del tèxtil. Del tèxtil. Del tèxtil. No del textil. Però sempre diem textil, no diem tèxtil. Ja, però perdona, nuadores, teixidores o ordidores? De tot. Perdona, vull dir... El teixit tèxtil general. Fins al que condueix la furgoneta que s'emporta el... Fins. Ja. Fins i tot, eh? Fins i tot. Molt bé, molt bé. Bé, està tranquil aquí. Sí, però o sigui, tu voleu anar a parar amb això? No ho sé. Perquè dius, hòstia, hi ha un restaurant aquí al costat, doncs anem a parlar amb els... No, ni això, perquè a més, aquí a les cases noves, el bar que ja està tancat. A més, tampoc són tan noves. No, jo vaig néixer fa 66 anys i ja eren les cases noves. Imagina't. I segueixen sent igual. Segueixes a les velles, imagina't, saps? Clar que ho és de maco, això. Sí, aquest cel blau, vols dir? L'he vist a més llocs, però bueno. No, avui està una mica nuvolot, Està rúfol, avui el dia. Avui no sé què... Avui veus els avions que deixen aquell rastre, que no sé per què ja ho han explicat vegades i jo no me n'entero. Home, collons, però... aquells túpers que tenen sota les ales, allà es foten roents, allò, eh? Doncs és això. I avui es veu, tots els que venen de Girona, que van a no sé on, es veu. I una pregunta, ara que som aquí per adaptar-me una mica a aquests continguts. Aquest menhir què és? No ho sé. És el Còdol Dret, això que deies? Sí, és la pedra dreta, del Còdol Dret. Puc anar cap allà? Tindràs molt problema enfocant? A veure... No, bé, sí. A veure... Des que hem comprat microfons analàmbrics, podem anar allà on volem. Saps què em recordo una mica? Bueno, està mal acabat, eh? Aquesta pedra era recta, eh? Amb els anys ha anat cedint, sí. Em recordo una mica, sense els acabats, vull dir, està per acabar, un moai d'aquells de l'illa de Pasqua. Sí, té una cosa, sí. Perquè si agafo una foto de Sant Salvador per Google Imágenes i vinc aquí i esculpeixo la cara a Sant Salvador, em renyarien o què? Segur, que és el patrimoni de la humanitat i el... Sí, no, i tant que et renyarien. Doncs no ho faré. No ho facis. Bueno, no ho sé, si en Beguer ens ha fet ja alguna foto, no sé si podem anar per acabar o... Bueno. Hosti, no hi ha cap... Tu veus, que ha anat baixant, ha anat cedint, I és de mal escalar, no veig cap d'allò per... No n'hi ha gaires aquí que vinguin a fer la ferrata aquesta. Tot i que per aquí a Roda ja va dir... Que no facis mal, que no estàs assegurat. Ai. Oita, ho ha aconseguit, Molt bé, noi, molt bé, bravo. He fet el cim! Apa! Salut, companys! Hosti, ara què, com baixo? Espera que ara ben Beguer a ajudar-te.